Comunitat d'Aran parlarà el seu portaveu, Amador Marquès. Endavant. Gràcies, president. Profiti era escadença en saludar els aranís i presents també en aquesta sala. Aranès present. Ell bon que també s'apropa la gent a conèixer aquesta institució d'ençà de tot el territori. Justament mos a l'exposició que ha el grup socialista perquè compartim aquesta moció. La compartim al 100%, l'exposició que ha el son diputat ponent. Volem ixe com a informació nauera que credem que aquesta moció va en la línia també de les polítiques que s'hagi de desenvolupar. La Diputació també acabam d'aprovar el Plan Comarcal en les certificacions d'eficiència energètica, acabem també en els municipis. Va en la línia també, credem, coherent amb els junts europeus que s'han de desenvolupar. De l'eficiència energètica és un dels eixos pilars bàsics del Plan de recuperació de la Unió Europea vehiculat per mi de l'Estat i que per mi també des de diverses administracions autonòmiques i en aquest cas també de la Diputació s'hagi de desenvolupar. També abans d'aquests plans dels junts europeus en aquesta casa s'ha arribat també a un compromís, a un acord en desenvolupar la taula de l'habitatge i un dels eixos en poder desenvolupar que és de garantir l'eficiència energètica dels vivendes, dels habitatges que han de besuny en els municipis petits per que no han aquest recurs en poder desenvolupar i per tant el paper, la implicació de la Diputació en aquesta política credem que és fonamental i per això demorem que la resta de grups també se puguen i gent tot votar a favor d'aquesta moció de pla de besuny.